bloc informatiu d'avui, Ramon. Avui han aparegut a nivell informatiu a diverses cadenes de televisió informacions que parlaven sobre el tema de l'obesitat infantil. Des dels 3 anys fins als 10 o 12 s'ha incrementat i a partir dels 10 o 12 cap amunt sembla que s'està controlant bastant aquest tema que també era preocupant. Però avui no parlarem d'obesitat infantil, sinó parlarem de fracàs escolar, que és un altre dels aspectes que els pares i els que ho pateixen d'una manera directa, que són també els nois i noies, doncs viuen amb una determinada intensitat en diversos períodes de l'any, però sobretot quan arriben el tema de les avaluacions i quan arriben determinats moments, potser d'una manera fins i tot molt més intensa. Com deia, ens acompanya David Jorba, que durant aquests dies està fent una sèrie de xerrades aquí a Lleida, tractant diversos temes. Fa uns dies es van parlar sobre els 12 pilars de la intel·ligència emocional en l'àmbit escolar i em sembla que és demà entrem dintre de com combatre el fracàs escolar al segle XXI. Senyor Jorba, bona nit. Hola, bona nit. Demà és quan hi ha aquesta xerrada aquí a Lleida? Sí, en principi demà es fa aquesta xerrada. El que passa que això és una que estem extrapolant cap a pràcticament tot el territori català, d'anar fent una sèrie no solament xerrades, sinó seminaris, perquè els nanos puguin tindre, i els pares, perquè és una qüestió que va de la mà, pares i nanos puguin tindre les eines suficients per poder enfrontar-se amb aquesta dificultat que és les dificultats acadèmiques que tenim. Els principals destinataris, doncs, serien els nois directament afectats, potser o no, per una situació de fracàs escolar, i els pares, o també educadors, docents i demés. Lògicament és un triangle, no? Educadors i docents, els pares i els nanos. Però en principi, allí nosaltres treballem més plenament, és amb els pares i amb els nanos, perquè el que volem fer és un suport a el que l'escola ja està fent. Llavors sí que tenim que treballar de la mà, però donar les eines sobretot a casa i amb el propi nano. Estadísticament, perquè ara hi ha estadístiques per tot, hi ha unes dades amb les quals es comenci a produir una situació que pugui desembocar en un fracàs escolar? Bé, normalment, quan comencen a mesurar, estan parlant de segon, tercer d'ESO, aquests famosos exàmens que fan a sisè de primària i llavors durant l'ESO, però en el fons tot comença als inicis. Jo diria que a partir de tercer de primària podem començar ja a tindre una idea clara de si el nano està tenint dificultats, no està tenint dificultats, si el que s'està enfrontant a l'escola el motiva o no el motiva. En el fons, la clau està aquí, no? És a dir, tots nosaltres no deixem de ser una espècie de conseqüència de coses que anem fent a la nostra vida, dins del punt de vista acadèmic, partim ja des d'un inici, des de quan el nen està aprenent a estudiar, ja no diré aprenent com poden fer a P3 i a P2, no? Però quan estan ja a primària, que comencen a aprendre el que és el procés d'estudiar, adquirir certs hàbits, aquí és on entrem amb les dificultats. Lògicament, això s'accentua en aquest canvi tan important que hi ha de sisè a primer d'ESO. Però suposo que els factors que poden desencadenar un fracàs escolar poden ser, no diré infinits, però molts sí. Moltíssims, des de factors familiars, lògicament tot el que serien famílies desestructurades, lògicament això et porta a tindre uns riscos més alts, però també un factor que nosaltres treballem moltíssim, que és el de la motivació del propi nano. I nosaltres, i això està a l'ordre del dia, sabem que té que haver un canvi de model educatiu, i hi ha, no només al nostre país, sinó a nivell, si més no occidental, per no dir mundial. Llavors, nosaltres estem educant, encara que sembli estrany, amb processos o amb maneres d'educar del segle XIX. És a dir, si parléssim amb els nostres pares, amb els nostres avis, les mateixes tipus d'assignatures han canviat alguna coseta, però l'estil sol ser molt semblant al que s'estava ensenyant fa 50, 60 i 70 anys enrere. I el món en el segle XXI ha canviat moltíssim. És a dir, els nostres nanos estan aprenent de manera diferent, amb unes eines diferents, i aquestes no estan totalment incorporades, si més no, a l'educació pública. La privada d'èlit seria una altra història, però a l'educació pública aquestes eines no són, i ens trobem molts nanos que no estan motivats ni estan disfrutant d'anar a l'escola, que és la clau principal per, lògicament, començar a evitar el fracàs escolar. Els nois s'acostumen a viure ara, aquestes noves generacions, dintre d'una mena d'entorn virtual que els pugui allunyar una mica del que és la realitat, amb tema de televisió, tema d'ordinadors. Això d'alguna manera pot afectar també?
Bueno, depèn de com definim realitat, perquè pels nostres fills la seva realitat és aquesta. Sí, és la seva. Si nosaltres no entenem que això ho tenim que incorporar en el seu procés educatiu, els estem creant una barrera innecessària. I la realitat nostra és virtual, la realitat del món del segle XXI, i per tant el que tenim que fer és trobar aquest terme mig en el qual no podem despreciar-ho i tampoc podem ensalçar-ho més del compte, no? Però sí que és evident que tenim que incorporar la manera en què els nostres fills entenen el món. Això, des del punt de vista tècnic, es diu que nosaltres, la nostra generació, som immigrants digitals, que fa un immigrant, entres en una cosa nova i tens que adaptar-te. Ho tenim que aprendre de base, ens costarà més, menys, i ens tenim que adaptar. Els nostres fills són natius digitals, és a dir, han nascut en el que hi ha. Per tant, jo tinc un nen de 5 anys i una nena de 10 anys, i parlar-los de que ha existit un món sense mòbil, doncs això els sembla història, i és que realment és història per ells. Ells no perceben. No, només cal veure com envien els SMS, vull dir, l'agilitat per enviar un SMS. I llavors, entrar aquí en processos pedagògics de dir que això és dolent i que no tindria que ser així, jo entenc que és equivocar-nos. Tenim que trobar les maneres d'incorporar com ells entenen el món, és a dir, com ells estan aprenent actualment molta quantitat d'informació, i tampoc despreciar el que hem fet fins ara, que hem fet força bé, no? Doncs és trobar aquest terme mig, i això està costant moltíssim. Suposo que quan s'arriba a una determinada edat, com és l'època de l'adolescència, potser determinats factors encara s'incrementen més, no? Dintre d'aquest canvi que suposa de cara a la rebeldia, de cara a l'autoestima, autosuficiència que tenen quan s'arriben a aquestes edats. Evident que ha passat sempre i seguirà passant. Hi ha una sèrie d'hormones que tenen un efecte importantíssim a l'adolescència. El que ens estem trobant és que la preadolescència sembla que estigui desapareixent i estem passant molt més ràpid a lo que és l'adolescència. Inclús avui en dia hi ha estadístiques que demostren que moltes nenes estan tenint la menstruació amb 10 i 11 anys, cosa que feia temps que no passava. Vol dir que aquí estem accelerant processos, no? Llavors, tenint això en compte, que sempre serà part de la situació, amb aquestes situacions actuals, tenim que entrar a l'escola, potser amb temes més de com manegar les nostres emocions, implicar o incorporar la intel·ligència emocional molt més de base, perquè quan hi hagin aquestes dificultats, qui seran, doncs els nanos tinguin certes eines i mecanismes per poder entendre el que els està passant. Això seria una mena d'incorporar el coaching dintre de... Que en el fons ja ho fan, per desgràcia, no a l'escola pública, que l'escola pública fa el que pot. Estic parlant ja del professor de manera individual, però sí que les escoles d'elit estan totes ja amb el coaching educatiu, amb el que els americans parlen de que el professor té que deixar de ser el que era el professor tradicional i convertir-se en un partner, convertir-se amb el company de viatge, amb el guia cap allà on tens que anar. I és clar, si estem mirant el que està passant, estem dient la millor manera d'educar és reduir el número d'alumnes per aula. I aquest any que ve diuen que ens el multiplicaran. Incrementem, però on ho incrementarem? A l'escola pública, allà on els legisladors poden ficar mà, no? I no té sentit si les noves tecnologies en principi ens tenen que facilitar. Hi ha un increment important de gent que està estudiant a distància, hi ha un increment important de gent que està autoformant-se a nivell empresarial inclús, no? Sobretot a lo que és a distància i utilitzant les tecnologies. Esclar, si això no ho apliquem a l'escola i seguim amb un mètode tradicional, l'única solució que troben per reduir costos, entre cometes, fiquem més nanos a l'aula. Si un professor ja té dificultat amb 20, avui estava llegint que hi haurà escoles amb 39 nanos en una aula, i altres amb 35 i amb 30. És que això pot ser impressionant. No, això, d'alguna manera, és retornar a 30 o 40 anys enrere, que és quan hi havia aquest percentatge d'alumnes per aula. Clar, és que la sensació que dona, i jo no vull entrar en gaires polèmiques, però la sensació que dona és que estem creant el que els americans diuen una bretxa, no? Estem creant aquí un gap, vol dir, hi haurà uns que estan econòmicament molt millor i quedaran molt beneficiats, perquè l'escola privada d'èlit sí que va cap a aquesta dinàmica de reduir número d'alumnes, d'incorporar tecnologies, i l'escola pública tornem a 50 anys enrere. Llavors, ostres, què està passant aquí? Creant aquest distanciament és... Però el sistema pot arribar a provocar també aquesta situació de fracàs escolar, o és una situació molt més íntima, la de ser bon o mal estudiant, tenir un entorn més o més complex a l'hora de tirar endavant amb els estudis? Jo crec que no podem separar-ho. El sistema et pot portar, és a dir, poden haver una sèrie de circumstàncies al teu voltant
que et predisposin-a, però en definitiu el sistema t'hi porta. Tenim molt clar que si quan entrevistem a molts alumnes, el número 1 acadèmic d'influència a l'alumne és el propi professor. Si tens un professor desmotivat, l'alumne estarà desmotivat. Si tens un professor que està més patint pel seu lloc de treball que no pas en com educar, tindrem un problema amb l'educació nostra. I la culpa no és necessàriament del professor. És a dir, aquí ja no entrem a valorar, com a tot arreu, n'hi ha de més bons i de més dolents. Però el professor no té per què estar patint pel seu lloc de treball, ni si ara farà més hores del compte, etc. Que sembla ser que és el tema de moda, més que incorporar, a poder pensar amb tranquil·litat i ser més creatius dintre la seva pròpia aula de què puc fer per ensenyar millor, no? Perquè, clar, cada cop que et gires m'ho canvien tot. Bé, doncs dintre d'aquest entorn, d'aquest escenari, que és el que és, vull dir que els professors patiran perquè si un dia es posen malalts hauran de suplir les baixes d'un company si no superen 10 dies, en fi, tota aquesta situació que està plantejant-se d'increment de ràtios i tot plegat. Però a partir d'aquí, dintre d'aquest escenari, que és el que és, a nivell intern, a nivell de casa, què és el que poden fer els pares, què és el que poden fer els mateixos nois i noies per estar una mica previnguts davant d'una situació que es pugui plantejar en la que es pugui avistar un determinat nivell de fracàs escolar? Nosaltres el que intentem ensenyar a nivell d'eines és, primer incorporem aquests conceptes que estan tan de moda però que són tan reals com l'intel·ligència emocional, el coaching, dintre del que és la família i del món acadèmic. Després, el que busquem és que la persona descobreixi el que en diem el seu element. El seu element és, tots tenim una sèrie d'habilitats, una sèrie de capacitats molt variades, no són les mateixes per tothom, que ens porten a poder tenir cert èxit a la vida. I l'èxit no necessàriament va lligat amb desenvolupament econòmic, però sí que trobar allò que realment t'apassiona, que et dona la sensació que se't dona molt bé. Doncs a partir d'aquí tindrem que incorporar-hi uns mecanismes, en diem el medi, és a dir, un pot tindre una capacitat de comunicació, com per exemple tu, no?, en el teu entorn, llavors el teu medi ha sigut la televisió, i després també buscarem l'entorn, l'entorn on estàs expressant-te. Si et limita, si no et limita, potser tindràs que buscar i canviar d'entorn per poder desenvolupar aquestes capacitats, però el primer que tenim que fer és trobar les capacitats, les coses que se't donen bé, o que menys sembla que destaquis una miqueta, i poden ser vàries. I un cop tenim això, tenim que incorporar una sèrie d'eines com pot ser la disciplina, com pot ser el lideratge, perquè aquí tenim la tendència a pensar que conceptes de lideratge van només lligats amb aquella persona que té un cert poder de convocatòria, i això no és així. Qualsevol pare i mare, com no desenvolupi un mínim de conceptes de lideratge, no podrà fer que els seus fills segueixin incorporar-li una sèrie de valors, etc. Doncs hi ha una sèrie d'eines que també tenim que anar incorporant. La disciplina constant, en diem, ser perseverant, marcar-te objectius, complir-los, superar el fracàs, és a dir, incorporar l'emprenedoria dintre l'escola està a la boca de molts polítics a l'hora de dir-ho, però a l'hora de fer-ho, com ho fem? I això no és tan fàcil. I crear emprenedoria no és només buscar mecanismes perquè la gent creï empreses, és ensenyar als nanos a prendre decisions, a arriscar-se, a no tenir por a equivocar-se. És a dir, la paraula fracàs la teníem que borrar i dir, bueno, l'errada, aprenc, i del que he après, aporto. I això es pot ensenyar a l'escola. En positiu. En positiu, sí. En positiu, però aquest procés no és de 4 dies. Vull dir, el que estem parlant és una cursa de fons. Has de començar a base, has de començar... Per això té que, per desgràcia, un canvi d'estructura. Però què fem amb els que s'hi troben ja? Llavors sí que podem accelerar alguna coseta amb ensenyar mecanismes que estem ensenyant a les empreses. I per què no traslladar-ho amb un nano de 14, 13 anys? Coses tan simples com portar un horari i portar-lo a terme i mantenir-se. Algo que pot semblar tan lògic, quedaríem parats com es porten les agendes, com els horaris fora de l'escola no es mantenen i per què no es mantenen. Hi ha trucos perquè el nen entengui que pots fer tot el que t'agrada, però el que no pots fer és ficar més temps amb allò que t'apassiona, que pot ser la televisió o els videojocs, i deixar de banda el que no t'agrada, que és l'estudiar. Llavors, què tenim que fer per revertir això? Primer, ensenyar-li, d'una manera o altra, a disfrutar aprenent. O sigui, estudiar, el procés d'estudiar en si no agrada a ningú. Ficar hores amb una certa postura incòmoda. Els colzes. Això entenc jo que no té per què agradar. Però si tu descobreixes que l'entreno que fas
que disfrutes aprenent, toleraràs molt més fàcilment l'entrenament que has de fer. Això és com el jugador que entrena. El que agrada jugar el partit del diumenge, però també entenc que tinc que entrenar durant tota la setmana i si ho faig bé o no ho faig bé determinarà molt el meu rendiment a l'hora del partit. Doncs, bueno, aquí és una miqueta el que també té que ensenyar, a disfrutar aprenent. I doncs hi ha maneres de fer. Jo sempre fico el mateix exemple. No sé si has jugat mai al Trivial, però quan tu jugues al Trivial Pursuit, què et dona més satisfacció? Respondre a aquella pregunta que ningú més a la taula sap o guanyar el quesito? La satisfacció potser és respondre a la pregunta, clar. És a dir, estàs expressant el teu coneixement, te'n dones compte que allò que potser no sabies de per què servia t'ha servit per guanyar el quesito, que seria l'examen, aprovar l'examen. Però l'objectiu no té que ser el quesito. L'objectiu té que ser que la persona disfruti i digui, ostres, sí que sé. Això que he après em serveix per alguna cosa. I això s'hauria d'anar incorporant miqueta a miqueta. Autoestima. I els pares estan preparats per entrar dintre d'aquest procés, que de vegades veuen, doncs, potser és que ni s'ho plantegen. Vull dir, allò de dir, m'agradaria que el meu fill tirés endavant i que tregués bones notes, però això és un procés, també, com dèiem abans. Jo sempre dic que ser pare és un viatge, i aquest viatge porta una part intrínseca, que és l'educació dels nostres fills, però ja no estic parlant només dels valors familiars que incorporem, que això ja és el més bàsic i el més essencial, sinó també estar amb els nostres fills en tot aquest procés educatiu acadèmic o acadèmic educatiu. Els pares, potser en una altra època es deixava més de la mà de l'escola, però avui en dia, amb la situació que ens trobem, els pares tenen que involucrar-se des del primer dia, tenen que ser molt conscients de que si no tenen els fills la figura al costat que els apoya, que els ajuda allà on no arriben, perquè això és part de l'autoestima, es basa en com et valoren els altres, com et valores tu i el que la teva experiència et diu, no? Doncs els pares tenen aquesta part important. Sí que ens trobem, quan fem cursos de pares, que molts ens diuen, sí, però no, és que no sé ni com fer-ho. És que hi ha coses que em superen. Les tecnologies inclús em superen. Tingué ara que tornar a repassar aquelles assignatures. No, si aquí no estem parlant de que tu facis els deures del teu fill, però moltes vegades passa perquè el teu fill et vegi allà al costat i utilitzant l'estimació que tenim per ells, dir-li, no, tu tranquil que estic aquí. I si tu no arribes, buscarem els mecanismes perquè tu hi arribis. Generar confiança. No és el que estem demanant dels jefes a les empreses moltes vegades, que ens reconeixin la tasca, i la tasca no té per què anar només reconeguda amb la nota. Aquest és el meu cavall de batalla, la famosa nota. La nota té que ser un reconeixement de la feina que has fet, però no necessàriament a tothom se li dona bé treure 10. Hi ha molts nanos que treuen molt bones notes amb molt poc esforç. I els pares se n'alegren de la nota. Quan es tindrien que estar més preocupats que mai perquè estàs aconseguint molt bons resultats amb poc esforç. I tots sabem a la vida que al final serà l'esforç que fiquis el que et donarà el resultat esperat. No necessàriament si una cosa se't dona més bé que una altra. No tots els crios tenen habilitats acadèmiques, però potser tenen grandíssims potencials per ser, inclús des del punt de vista acadèmic, però per ser el que els seus estudis els acabaran proporcionant, però no necessàriament tenint 10. Potser amb 6 i 7 passes, I és un error potser de vegades que els pares tinguin com a principal objectiu que el seu fill faci una determinada carrera universitària. Bueno, i aquí entrem ja a lo famós del segle XXI. A mi m'agrada molt entrar en aquestes dinàmiques del segle XXI perquè si hi ha alguna de llum, davant de tota aquesta toxicitat que tenim avui en dia, si hi ha alguna de llum podem tindre clar a nivell dels nostres fills, és que jo considero que tenen, des del punt de vista professional, tenen més possibilitats que han existit mai en el segle XXI. El problema és que no tenim que pensar tradicional. O sigui, si estem pensant que per ser metge, per ser advocat, per ser enginyer, se't solventarà la papeleta, no, però a algú li sona la professió de community manager? Un community manager és aquesta persona que està gestionant xarxes socials a les empreses. És una professió que fa 5 anys no existia. Personal shopper. Segur que heu parlat algun cop al programa del que són els personal shopper. Assessors d'imatge personals. Això no havia existit. Els bloggers, gent que, degut al seu blog, a la seva passió per un tema, estan vivint... Aquí no estem parlant de fer-se milionari. Aquí estem parlant de viure del que t'agrada, del que se't dona bé. Per tant, jo crec que en el segle XXI hi ha una sèrie de professions que no tenim ni idea quines seran d'aquí 5 anys i que els nostres fills, amb una bona formació i preparació,
les podran inventant. Iniciativa. Iniciativa, absolutament. El que estàvem parlant, tots aquests conceptes, inclús d'emprenedoria dintre de l'empresa, no? Prendre iniciativa, no tindre por a equivocar-se, podran descobrir i crear la seva pròpia professió. Potser la fusió de diverses carreres. És a dir, la UNESCO va sortir amb un estudi dient que al voltant de l'any 2030 hi haurà més persones o més estudiants amb un títol universitari sota el braç que no pas hi ha hagut mai persones formades en tota la història. La qual cosa què vol dir? Que un títol universitari, en el fons, no tindrà valor, però serà imprescindible. Llavors tindrem que afegir-hi coses en aquest currículum acadèmic. I algunes d'elles serà més d'una carrera, algunes d'elles serà formació addicional, altres serà experiència. No tothom està preparat per anar a la universitat als 17 anys. Potser és als 25 quan un descobreix que ara sí que és el meu moment. I per què tenim que pressionar als 17 anys, decideix de fer una carrera, el que vol estudiar, o vés a fer cicles formatius, o decidir que tens que anar a treballar. Dependrà. Però avui en dia, tal com es pinta el tema de la feina, si no tenim una formació mitja elevada, se'ns complica molt la situació. De cara al tema del fracàs escolar, ens podem fer el mateix plantejament a nivell del que és el coaching que diverses altres possibilitats, és a dir, què és el que no va bé a l'escola, per què no va bé, què hi ha de greu amb el que està passant, de qui és la culpa, què es vol aconseguir. Aquest tipus de qüestionari previ de cada pares i alumnes podria ser el mateix? És, diguéssim, un qüestionari bàsic en molts aspectes? Absolutament. Jo crec que a nivell d'empresa fem servir el famós DAFO, no? Sí. Debilitats, oportunitats... I per què no agafar i fer-ho també a nivell escolar? És a dir, quines són les nostres debilitats? Quines són les nostres fortaleses? Quines són les nostres amenaces? Quines són les coses que ens han portat o el que ens han portat, però què podem fer? Perquè al final no és tant de flagel·lar-se amb el que ha passat, sinó el que ha passat, què he après i què puc fer per tirar endavant. Però jo crec que es té que fer aquesta síntesi o aquesta reflexió de manera constant, a nivell acadèmic, a nivell personal i a nivell de pares, és evident. En qualsevol cas, pel que estic deduint del que estem parlant, el fracàs escolar pot ser una situació puntual, però en qualsevol cas també ben envoltat amb la implicació dels fills, amb el suport dels pares, és diguéssim, un canal d'optimisme per tirar endavant, no? Absolutament. És a dir, ningú té la recepta màgica de dir al 100% de segur que les coses sortiran perfectes si fas segons quins passos. Però el que sí que podem fer és reduir els riscos. Perquè jo inclús m'agradaria agafar el concepte de fracàs escolar i ampliar-lo. Un metge que s'ha tret la carrera de medicina sense voler-la fer per pressions familiars i que és un metge desmotivat, jo personalment no vull que m'operi. Llavors, fins on extenem tot el concepte? Jo crec que és algo inclús que arriba a una vessant bastant cultural, no? Llavors, veure el fracàs escolar en diferents etapes i en diferents sectors, jo crec que és el que tenim que fer. I a partir d'aquí anar corregint el màxim que puguem, mirant el curt termini, mig i sobretot llarg termini. Bé, nosaltres no tenim avui més temps, però sí que demà els espectadors que ens estiguin veient poden adensar-se al David Jorba i preguntar-li tot el que vulguin d'aquesta trobada que tindrà, com dèiem, inicialment o bàsicament, amb fills, pares i docents, perquè és un tema que parlarà dels fracàs escolar i de com superar-ho de cara a aquest segle XXI. Recordem l'hora i el lloc? Bueno, en principi, si no hi ha cap tipus de canvi, serà a Ibercaja, a les 7 de la tarda, i a la Fundació Ibercaja. A la Fundació Ibercaja. Doncs ja ho saben els espectadors que ens estiguin veient, que demà el tema aquest, que suposo, i estic convençut de que interessa a tots els pares que tenen fills, els fills potser de vegades estan també més pendents de les consoles en aquest aspecte, però bé, cal arrossegar-los i que vinguin i que... No, jo quedo parat, perquè quan anem a les escoles i treballem algunes dinàmiques, quan surten diuen, ostres, això que ens has explicat ja ens ho deia el pare, ens ho diuen els professors, però amb aquesta visió una mica diferent ho veiem interessant. Llavors, a vegades és forçar-los a escoltar segons què perquè obrin les seves mires i al mateix temps el que he comentat abans, és a dir, que això ho extendrem, en farem un grapat de seminaris, no només aquí a Ibercaja, sinó per tot el territori, i el que volem, jo visc a Tàrrega, doncs per tant vivint a Tàrrega el que pretenc és aquí a Lleida és on tenim que fer més, almenys als inicis tenim que intensificar-los aquí a la zona. Segurament, i compteu amb la nostra complicitat. Encantat. David Jorba, gràcies per haver-nos acompanyat, bona nit i sort demà. Bona nit, gràcies Ramon. Nosaltres ens retrobem amb vostès just després d'aquesta pausa que dedicarem a la publicitat ara mateix. Fins ara.